El nostre centre sempre ha recollit alumnes de necessitats educatives especials i des de fa ja uns quants anys a les sessions d'educació física ens hem propost establir una sèrie de mecanismes perquè aquests alumnes se sentin bé durant la pràctica de l'activitat física. Fa un parell o tres d'anys vam recollir aquestes activitats i les vam donar una forma i vam crear el que es diu ara el projecte AFIN. El seu objectiu és que tots els alumnes del centre durant la pràctica de l'activitat física es sentin bé i convisquin en un entorn normalitzat, independentment de les seves característiques morfològiques, físiques o psíquiques. Treballem per mitjà de dues vies. Una és a les sessions d'educació física i una altra és a partir de tallers, xerrades, jornades. A les sessions d'educació física no volem discriminar aquests alumnes, sinó tot el contrari. El que volem és aprofitar que estiguin inclosos a la nostra matèria per treure rendiment d'ells i dels companys. Una de les coses que demanem a la Junta Directiva és que siguem dos professors d'educació física quan tenim aquests alumnes. Tenim una educadora. No fem res especial amb ells, d'aquí el tema de normalitzat, i el que sí que volem és que ells es trobin a gust a la classe, al igual que la resta, i que ho trobin normal que es trobin a gust. L'altra part, les xerrades, hem estructurat a cada curs algun tipus de programa o d'activitat que serveixi de sensibilització. A primer de l'ESO fem jocs cooperatius i tractem d'utilitzar una metodologia cooperativa perquè ells se sentin a gust. A segon, a partir de la crossport i la gimnàstica esportiva, fem representacions i s'ajuden uns als altres. A tercer, fem un contingut que es diu esport adaptat i per mitjà d'aquest contingut i de l'expressió corporal també treballem que aquests alumnes i la resta estiguin a gust entre ells. I a quart també fem una multitasca de condició física per nivells, treballant cadascú al seu nivell. Vam fer un taller que era sobre els minusvàlids que estaven en silla de rodes per jugar a petanca. Va venir una dona que tenia aquest problema i vam estar practicant-lo, doncs com on va explicar com es feia i ho vam estar explicant, que es feia amb el peu. Em sembla bé que facin aquest taller perquè així sabem com es senten ells. Ens aporta veure una mica més la realitat dels que tenen aquest problema i ajudar-los tot el que pot. Vam fer un taller de tipus de bàsquet per gent discapacitada, perquè gent discapacitada que va amb cadires de rodes no poden fer el mateix que nosaltres. Llavors, pues, anàvem practicant i per ficar-nos una mica la situació aquesta d'aquestes persones discapacitades. I una vegada doncs, va vindre una senyora que tenia aquesta discapacitat per nosaltres veure com fa ella aquest esport, com ho practica. Una altra xerrada que va vindre un senyor que practicava l'esport de bicicleta i va vindre també a ficar-nos, o sigui, veure i aquell ens expliqui per què va amb bicicleta, per què practica aquest esport així o així, per diferents coses, saps? Per ficar-nos també la situació d'aquest home.